El presumpte homicida hauria matat la seva mare i el seu germà per mort d'un brot psicòtic. És el que conclou l'atestat policial. L'home, de 49 anys, hauria utilitzat un garrot per copejar la seva família i després va fer un foc per poder fer desaparèixer les restes. La policia científica ha fet una feina frenètica escorcollant la casa del camí de Campfrau, on varen ocórrer els fets, també la casa contigua i el cotxe de l'agressor. La Policia Nacional va comprovar que els cossos presentaven senyals de violència. La casa i el cotxe del presumpte homicida tenien molts danys. La policia judicial determina que la principal hipòtesi és que l'home va patir un brot psicòtic que li va provocar al·lucinacions i deliris. Tot i que la policia sospita que el cos que es va trobar calcinat correspon a la mare, fa falta esperar les proves forenses que contrastaran l'ADN. Segons fonts de la investigació, el detingut no tenia antecedents policials i no existien denúncies prèvies dins el nucli familiar. El detingut continua sent espases al mòdul de psiquiatria. El jutge i el fiscal de Manacor li prenen avui declaració de manera telemàtica, ja que s'ha decretat que no pot abandonar de moment el centre hospitalari.